Des d'Units pel Bàsquet Català volem seguir impulsant tots els programes que hem estat fent en el comitè tècnic. Darrerament el comitè tècnic ha tingut molt protagonisme i volem que segueixi sent així. El volem proper als clubs, volem que treballi colze amb tots els clubs de Catalunya, que no sigui un treball aïllat de la resta dels clubs. Sabeu que darrerament s'ha impulsat tot el tema dels cursos online. Aquesta ha de ser una eina fonamental pels clubs, pels entrenadors, pels joves que volen començar a formar-se en aquest àmbit. D'altra banda, volem que hi hagi una transversalitat entre tots els programes del comitè tècnic i els programes BQ. Molts d'ells tenen unes arrels que poden sortir des de la promoció i a l'àmbit social, i aquesta volem que sigui una eina fonamental en el nostre futur. El darrer any he estat treballant amb el Ferran Aril. Hem fet molt bona feina i volem, des d'Units pel Bàsquet, que això continuï sent així.